Primer que tot, moltes gràcies, benvinguts a tots i a totes. És un honor estar així avui moderant la taula del Tirant lo Blanc. Soc soci des de, no ho recordo massa bé, però crec que des de l'any 93, per tant ha plogut molt i avui estic a casa, per tant. I també és un honor estar amb els meus companys, en Miquel i en Josep, que a banda de ser músics i artistes reconeguts, són companys i amics i, bueno, ens hem... I veïns. I veïns. I ens hem trobat en esta vida en moltes ocasions, per uns motius o per altres, més festius, més professionals, que han acabat en festius, però vaja, la veritat és que és un plaer estar així i moderar-los. Bé, no vaig a fer una... Bueno, també volia felicitar al Tirant perquè crec que està fent una tasca molt important, tant en el Seminari d'Idees Valencianistes, com en la revista Anexe, com en la campanya Valencianisme en la xarxa. Crec que és important el treball que estan fent dins del moviment valencianista, dins del moviment nacionalista valencià, i tenen un espai reconegut i pense que cal animar-los a que continuen. Val? I vaja, una miqueta vaig a fer una introducció molt suau i laxa. Tenim també els currículums dels artistes, però jo crec que vaja, ho farem suau per a que queden les coses importants. Bé, en un primer moment, vull dir, no vaig a ser jo el que parle de la importància de la cultura en les societats, no? I en la seva construcció, tant en la seva construcció nacional com en la seva construcció democràtica. Totes les societats, quan més cultura tenen, més democràtiques són, tenen una societat més crítica i no poden haver societats amb cultura i poca llibertat, és possible, però no n'hi ha societats lliures sense cultura. La cultura és fonamental en l'educació, és fonamental en el manteniment de la crítica i en l'esperit democràtic. El fenomen musical, perquè avui estem centrats en el fenomen musical, dins de la cultura, el fenomen musical al País Valencià, vaja, a banda de... Jo desconec abans dels anys 50 i 60, però una miqueta el que és la música en valencià sorgís fa un parell d'anys, o l'any passat van celebrar el 50 aniversari de la cançó al vent, que és un poc el toc d'eixida de la música en català al País Valencià, del cantautor Raimon, que encara està en actiu, enguany no gira, però suposo que continuarà girant. I a partir d'ahir van sorgir el moviment de la nova cançó, va sorgir el moviment de recuperació de la cançó valenciana, amb el tall, de la que va formar part Miquel Gil, i vaja, des d'aquest moment, des dels anys 60 fins ara ha plogut molt i el panorama ha crescut notablement. Vull dir, ha crescut i jo crec que ha millorat, ha ampliat públic, i actualment, vull dir, no les tinc comptabilitzades, però segurament hi ha més d'un centenar d'ofertes musicals i de propostes musicals en valencià al País Valencià, que d'un ample espectre, amplíssim espectre, des de la música electrònica al folk, passant per totes les edicions del folk, al rock, al pop, al rock dur, vull dir, és amplíssim i per tant estem en un moment, estem vivint, jo crec que des de ja fa una dècada, una efervescència musical. Tot això es crea en paral·lel a lo que són els circuits oficials i oficialistes. Vull dir, per a que us doneu compte també, el que deia jo de la importància de la cultura, també en la construcció dels estats.
I aquest estat no deixa de banda la seva visió cultural, que ha sigut la que ha matxacat o ha fet desaparèixer o ha arraconat a les diferents cultures que n'hi ha vives encara en l'estat. Pese a aquest panorama advers, la veritat és que hem tingut una efervescència. Ho poso tot això damunt de la taula, començarem, no sé, ara veurem com comencem, tenim a Miquel Gil, tinc així una xicoteta d'introducció, vull dir, membre quasi fundador o fundador del Tall, després en els anys de Catarroja, després ha estat al llarg de la seva trajectòria professional i musical i artística, ha anat passant per diferents projectes, com Terminal Sur, i actualment està en un projecte personal que és Miquel Gil, del qual, la veritat, quants treballs portes ja editats? Oficials 4, no oficials 3 més, 4 i 3, 7 coses. Ha col·laborat, la veritat és que així, tots els músics valencians al final col·laboren molt entre ells i per tant ha col·laborat en pràcticament tot el panorama musical en català. Prop de 200 col·laboracions, me va dir Fletxina, que me vaig quedar a quadros. De fet al Botifarra i a ell li diguem és col·laboracionista. Sí, tinc el premi. Els de La Cabota, aquella revista que es deia La Cabota, em donaren el premi, que era un pene d'este tamany, que posava a l'artista col·laboracionista. I el tinc. I Josep Nadal és de Pego, de la Marina, és fundador de La Gossa Sorda. Ara està en un altre nou projecte que ara després ens explicarà si es pot explicar o no, o està incipient, no? I bueno, com a anècdota, un cap d'any que vaig passar a per Josep, que m'ho anàvem al coll a celebrar el cap d'any, quan anàvem en el cotxe em va dir que tu saps que hem muntat un grup de música i quin nom li heu posat? Diu, La Gossa Sorda. I jo li vaig dir, home, clar, per a triomfar, no? Per a triomfar. Doncs mira, la veritat és que em vaig enganyar de totes i La Gossa Sorda actualment és un dels principals grups del panorama musical en català. Dóna pas a ells, si voleu, com sempre, començarem per l'esquerra i donem pas a Miquel. Pues res, de què parlem? De què vols que parlem? La taula avui era sobre la música i el valencianisme. Molt bé, sí. 50 anys, dius, no?, de cosa que pràcticament coincidís des de l'aparició de l'Albent, que pràcticament coincidís en l'aparició de com entenem ara això de la música, perquè abans la música se dividia en culta i no culta. Hi ha un personatge clau en Estats Units, un home que li diuen Alan Lomax. Alan Lomax va tenir la capacitat de donar-se compte que tot això, jo parlo del meu terreny, de les jotes i del jotismo i terrenys colindants, no? Aquell home es va donar compte que n'hi havia alguna cosa més en tots aquests cants que estaven per ells sols, que estaven dispersos. Tot això junt en l'aparició de les ciències socials, de l'etno no sé què, de tot allò va propiciar el trànsit aquell d'una cosa que coneixíem al segle XIX com folklore, que era una cosa inconexa, una cosa un poc rara de plorar, museística, que no tenia ninguna vocació d'incidir en el dia a dia, i aquell home un poc es dona compte que això forma part d'un subconscient col·lectiu, no? Que això de la música d'alguna manera es pot entendre com un patrimoni, en aquest cas que tenim els valencians, que des de fa 1000 i pico anys que existim com a cultura valenciana, d'alguna manera això formava part d'aquesta història patrimonial. I, bueno, fa 50 anys comencen a donar-se compte els primers, els Salvador Mercados, els Fermín Pardos, fins i tot el Vicent Torrent en el seu primer grup, en l'equip València Folk, comencen a donar-se compte que en això se pot incidir sobre la realitat social i la realitat sobre el dia a dia, no? I comencen a treballar. I aquesta és la cosa que
que avui crec que hem arribat a un estadi que em pareix que és fantàstic. Estaves parlant, per exemple, de música electrònica, doncs anem a posar l'exemple del Horchata Sound System, de rock and roll o de ska o de tal, anem a posar l'exemple de Orin Pass, com estos dos grups en un moment en els que estan creixent i en els que estan d'alguna manera creixent com a persones, com a músics, com a projecte tal, miren cap a la música tradicional. Això era absolutament impensable fa 25, fa 30 anys, perquè no s'havia arribat a dignificar un poc la cosa, no? I com tot este personal, Marquet, Compartir Don Agustet, vull dir, podria posar tota una sèrie d'exemples d'altres textures musicals que miren cap a aquest territori, com a manera, crec jo, de buscar creixement i jo crec que al capdavall originalitat. Abans teníem un poc la idea de que les coses locals, la cultura local era algo que tenia poca importància, que això és d'anar bé a casa, això, sí, total, això és una cosa que no té massa importància, i com en este món global, en este món en el que està tot a un clic de distància, és el que nosaltres, ara sí que em poso un poc tonto, podem oferir a la humanitat. Què podem oferir els valencians a nivell musical a la humanitat? Bueno, aquest ADN que tenim, aquest procés de 1000 anys de decantació i de tindre uns usos i uns costums a l'hora de fabricar la música, crec que és algo que podem oferir-ho i que d'alguna manera ens fa originals i ens fa tindre aquell trànsit de local a original. I quan jo vaig començar llegíem partitures, vivíem fonamentalment dels treballs de Matilde Salvador, dels treballs del mestre Palau, dels quaderns de musicologia aquell de la Diputació de València, però no sabíem ben bé les coses com sonaven, no? Es fa quasi 40 anys que estic jo en aquestes històries, vull dir que ja duguem uns quants dies, no? I en aquells moments era molt difícil. Recordo quan en el tall ens plantegem intervindre sobre la música i intentar arribar a l'estadi aquell de la improvisació, d'això que es produïa en absoluta normalitat en el jazz i que nosaltres havíem perdut aquesta capacitat, com ens adrecem a músics de jazz i es miraven com si fossin marcianos. No entenien res del que volíem, ni on volíem arribar, ni on podien anar les coses. I una cosa que n'hi ha molta diferència entre aleshores i ara jo crec que és la formació de la jovenalla. Tu anaves a buscar músics i no ne tenies, les tenies que fabricar, tenien que inventar-se, llegíem partitures, no sabíem la propietat de com sonaven les coses, quina diferència n'hi havia entre un vals i una xota, per parlar d'una cosa subdividida a tres, per dir-ho d'alguna manera, i com avui te trobes en què tens tot un seguit de músics absolutament formats. Jo crec que això és un punt de diferència i un punt de qualitat i possiblement és la gran diferència, no? entre aquells anys 70 que jo començo a treballar en aquestes coses i este segle XXI. I què més contar-vos? No ho sé, que me dóna la sensació de que encara estic rascant la corfa del meló. Vull dir, encara no li ha clavat el gabinet i la huert. Vull dir, és un capítol que no te l'acabes, vull dir, en el que segons vas profundissant i te penses que vas sabent, a la setmana següent te trobes davant de que no tinc ni idea i has de tornar a replantejar-te-ho, perquè realment estem parlant d'una cosa que no són 4 cançons soltes, sinó d'un cos perfectament format. Que això ha incidit sobre la societat valenciana, que ha incidit a nivell de carrer? Jo crec que sí, jo crec que fins i tot més enllà del que us deia al principi, de com la música tradicional ha sigut capaç d'incidir sobre textures i sobre llenguatges musicals a més del seu propi. A més d'això jo crec que hem après i ara ja sabem fer festa, ja sabem riure, ja sabem plorar, ja sabem enamorar-nos, desenamorar-nos, i tot això utilitzant aquests còdics que ens han vengut per transmissió oral, d'alguna manera. I això jo crec que és una altra batalla que d'alguna forma hem guanyat. És dir, no li hem donat el que a mi em donaria pànic. A mi em donaria pànic que els usos foren només museístics, només per a mostrar d'una cosa
que formava part del passat, sinó crec que el més interessant d'esta història és que estem parlant de coses que ens poden servir cara a futur. I hasta aquí puedo leer. Després anirem xerrant. Josep. Bé, bona vesprada. Jo represento una miqueta més de gent que despertem a tot això als anys 90, que som una generació diguem-ne que estem entre dos aigües. Jo vos dic els de la llei d'ús i ensenyament. Sí. Sou els fills de la Generació llei ben pas d'ús. que diu el temps. Sí, justament avui m'he llegit l'article del temps i mira, m'ha xafat la meitat de la xapa, però que està bé que si entreu a l'article que trobo que l'ha publicat avui, no? Em sembla que l'ha publicat. No, era del número passat, però ella, Violeta Tena, Sí, mos ha enllaçat avui. l'ha llançat avui. Doncs mireu l'article de Generació Green Pass, explica molt bé, també des d'una perspectiva més d'ells, però el que és la nostra generació, que despertem a tot això als anys 90. Jo, per exemple, vinc d'una família que no tenia consciència nacional, el que fa que vas donant les coses un poc, vas topant amb les coses un poc, i conforme vas topant-te vas aprenent. Jo realment vaig aprenent des dels 13 anys fins als pràcticament que acabi la carrera, és tot un aprenentatge. Ara també, no? Sí, ara també, ara el fas més cabut i aquestes coses. Jo recordo el primer contacte que tinc amb la música en valencià, a banda de que em sonava a mi algo del nom de Raimon i coses aquestes, és en 13 o 14 anys que el regalen, el deixen unes cintes de rock català que estia aleshores. En aquell moment la música estava dient que estàvem entre dos aigües perquè recordeu tot el que va passar quan va arribar la restauració borbònica i quan arriba el PSOE al poder i tot el que li va passar a Ovidi i a tots és de la generació, com de sobte desapareixen els concerts i d'alguna manera és com si hagueren apartat el públic dels artistes, no? Posen un mur davant. I nosaltres apareixem ahir. Comencem a escoltar música que ve de Catalunya i ho fas, al principi comences a escoltar-ho com una cosa una mica innocent, però dones compte de que t'estàs clavant en algunes coses més que musicals, perquè quan vas a l'institut et dones compte que el fet d'escoltar aquesta música t'està portant molts conflictes. Acabes barallant-te amb molta gent que no t'esperes, no saps molt bé per què, però que ho rebutgen frontalment i sense tindre una explicació molt clara, no? I busques, en principi, en la meva generació, com tota la gent jove, busques algun lloc on adherir-te, on fer colla, i jo recordo en la meva generació, a principis, 14 o 15 anys, sentia bastant desplaçat per tot allò del moviment aquell de la música bacalao, que era una cosa que jo no podia suportar però que estava present a tot arreu, a tots els llocs que anaves, a tots els bars, a totes les emissores de ràdio, inclús era la forma de tindre festa de la meva generació i això et donava un cert sentiment de que o entraves dins d'aquest carro o estaves com a molt desplaçat, no? I d'alguna manera el tema de la música en la llengua pròpia feia que trobares d'alguna manera la teva identitat també com a jove, no? Que era una identitat diferent a la identitat de la ruta, que era una identitat que també s'havia venut des de les institucions. Jo recordo una emissora de ràdio que escoltava tot el món llavors, que era Ràdio 9, com el programa de Bikini Club que es feien entonces de Bartual, de música bacalao, triomfava i a més li donaven 4 o 5 hores al dia en horari de màxima audiència. També n'hi havia algun programeta d'un xico de Fermila Rondo, me recorde, que vaig començar a escoltar les primeres cançons de música en valencià, però molt poquet, i recorde que allò era el màxim, vull dir, ser del Bikini Club, que tots tenien carnet, els meus amics la meitat tenien el carnet del Bikini Club, era el màxim, i allò a mi era una cosa que m'espantava, no? Jo recordo la meva generació estar als 16 anys sense anar a ningú bar perquè no podia entrar, érem els marginats, que anem a una caseta d'un amic allí a escoltar música amb altres a soles, i quan ens arriba la música en català trobem un lloc on
on enganxar-nos, no? Nosaltres ens sentíem bé, ens sentíem diferents a tot això que estàvem vivint al nostre voltant, no? D'alguna manera, ens sentia una mica allunyat de tot el que havia estat explicant Miquel Gil, no? Tot això de la nova cançó i de la música tradicional, jo vaig tindre la sort perquè sempre, des dels 14 anys que estava fent ràdio, en Ràdio Pego, i això de fer ràdio feia que escoltares també els altres programes de ràdio que es feien, i es feien alguns programes de ràdio molt bons. N'hi ha alguns que encara continuen després de 20 anys, un que es diu La manta al coll, de música tradicional, i això el feia anar descobrint poquet a poquet, descobrint a Lluís Llach, descobrint el Tall, però sempre ho veus com una cosa de gent major, no? I sempre pensaves que la gent jove no tenien per què escoltar el mateix que els nostres pares, i el qual el feia que acabares escoltant, perquè pràcticament rock en valencià no n'hi havia, acabares escoltant el rock en valencià de Catalunya, i el qual suposava una certa estrangerització dins de la gent del teu poble, no? Perquè la majoria de gent això ho rebutjava. Era com, recordava, molta gent jove reaccionava igual que m'abuelo quan li posava TV3, que deia que això, no, canvia-ho que ja no ho entenc i tal, no? Però el que semblava mentira és que en gent de 15 o 16 anys li posaves grups de música de Catalunya i reaccionaven igual. Això va anant, jo vaig tindre la sort d'anar en 18 anys, uns mesos abans de fer el selectiu, al primer concert d'Obrim Pas que va tocar Miquel Gironès i va tocar la Dolçaina. I va ser un concert històric a la sala Manises i he tingut la sort d'estar allí i per això soc dels veterans de la generació Obrim Pas. Jo de la generació Obrim Pas tampoc no vull contar molt perquè més o menys està a l'ordre del dia i n'hi ha massa articles i tal. Sí que dir que en aquells moments tot el que n'hi havia, la gent que venien de les línies en valencià, que estaven en les organitzacions d'estudiants com l'AEN o el BEA, que veníem així als concerts de Feliu, anava movent-se tota una colla, no? I a partir d'ahir va ser quan em vaig plantejar jo que després d'estar uns quants anys fent ràdio i promocionant la música en valencià a la ràdio, quan va entrar a la dreta en Pego em van tirar al carrer i vaig decidir que tenia que continuar aquella lluita però d'una altra manera i va ser com els meus amics van formar el grup de la Bossa Sorda. A partir d'ahir és quan comences a plantejar-te moltes coses, no? Jo llegint fa uns anys un article de Rafa Castelló, sociòleg, que va posar en el seu blog que explicava, parlant més de política, com el nacionalisme i les idees polítiques moltes vegades estan en una part del cervell que és l'hipotàlem, crec. Com la sensibilitat, com que moltes vegades les coses que són una mica irracionals són les que ens ajuden a vegades a tindre respostes polítiques, que les respostes polítiques o socials no són tan racionals, sinó més aviat de la sensibilitat, no? I aquestes coses, jo des del principi, sense haver escoltat mai aquesta tesi, inconscientment molts de nosaltres van començar a treballar amb això i notaven que si volíem que la gent s'apegara al carro havien de parlar-los d'aquelles coses que a ells, que a la gent li podien emocionar, no? De la mateixa manera en què jo havia vist, per exemple, al meu poble, en Pego, com hi havia gent que tenien com un circuit local, no? El pare de Bolo i tal, el Salvador Bolufer, tota la gent aquella que parlaven de la poesia satírica, les borralls, tot això que ves que les hueles es quedaven amb la boca oberta, donaves compte de que d'alguna manera n'hi havia que portar això mateix a la gent jove, no? I això és una cosa que jo des del principi sempre he tingut un poc clar, no? Que n'hi havia que emocionar a la gent, no? I emocionar a la gent més enllà del tema de les banderes o les mapes i tal, sinó parlant-li d'aquelles coses que tots portem al cor de t'abuelo, del trosser de terra, tot això que pot parèixer molt folclòric però que realment es pot portar cap a un discurs modern i cap a un discurs global. A partir d'ahir jo recorde
una xerrada fa uns anys, una xerrada com esta ja fa 6 o 7 anys en Mallorca, en la Campallengua, en què el cantador mallorquí Biel Majoral m'acusava a mi un poc com a representant de la meva generació que nosaltres no sabíem cantar. Però no ho dia perquè cantàrem veu mal, sinó que dia que nosaltres no cantàvem com a la gent de la terra cantava, no? Com pugues sentir a Miquel Gil o a Botifarra cantar. Dia que nosaltres cantàvem com si no fórem d'ací, que teníem una manera de cantar, que havíem perdut la manera de cantar que tenia la gent de la terra i que havíem perdut un poc les arrels. Era un poc exagerat, però sí que és veritat que nosaltres vam partir un poc de voler fer el que feien els americans o el que feien els britànics, però fer-ho en valencià, per a nosaltres això era prou, i a poc vam anar estirant del fil i donant-nos compte que darrere de tot això hi havia una cosa molt més important, que era allò que havien estat fent els nostres avis i tot aquest substrat popular que n'hi havia que estirar. No? D'alguna manera, la meva generació ha tingut una miqueta el camí contrari, no? I després ja va vindre el boom de les colles de dolçainers i que tot el món s'apuntava ahir a les colles de dolçainers i després ja és quan apareix el Botifarra i tot això. I bé, era un poc l'explicació de com va començar la meva generació dels anys 90. Jo, per no fer-ho més llarg, que tenia moltes coses apuntades, però no vaig a... Si voleu després parlem un poc, però sí que parlant ara del temps present i com està el tema de l'actualitat, ho parlàvem a l'entrar, d'alguna manera som la cultura del poble, la gent que treballa en això, i com el poble està fatal, doncs la cultura està pitjor encara. I la situació actual és, per a la gent que estem en això, és realment alarmant. La indústria cultural que podíem haver estat consolidant d'una manera alternativa amb tot això de la crisi se n'està venint avall molt, en molts llocs. Llavors, pareix que això, que nosaltres aguantem perquè mentre existisca el poble existirem nosaltres, no? Però evidentment si el nostre poble està mal, nosaltres també. Al final veus que jo a més tinc més de la meitat dels meus amics vivint fora del País Valencià i la situació és... O en l'atur. O en l'atur i és molt complicat tirar avant. El que passa és que tenim això, tenim que nosaltres d'alguna manera és com que ens havíem preparat tota la vida per la guerra i quan ha vingut la guerra doncs estàvem un poc preparats perquè com no hem viscut de les institucions, hem viscut de la base, de la gent del poble, això és el que encara avui en dia ens fa avançar. No? Jo per acabar, sí que per donar un poc d'esperança i el que havia començat dient, que és veritat que ara està tot més complicat, que la indústria no s'acaba de consolidar, però també és veritat que n'hi ha alguns llocs que són interessants i que va obrint-se. No? I és, per exemple, certs llocs de la xarxa del teixit cultural valencià, com les Falles, els Moros i Cristians, etc., que sembla que s'estiga obrint una miqueta tot això del rotllo nostre, no? De la música en valencià a tots els nivells, i que la gent comença a interessar-se. No? I això és realment una cosa interessant, perquè sí que sembla que en estos circuits, que són llocs on n'hi ha gent de totes les ideologies, estan apostant per la música en valencià en certa manera, el qual deixa veure que la música en valencià comença a ser un tret identitari que està una mica per damunt de la ideologia política, i això no passa en tots els llocs, però en la Marina Alta, per exemple, sí que comença a passar. Cada setmana passat van fer un concert allí que van tocar els Vàters amb altres dos grups de Pego i ho organitzava una comparsa de Moros i Cristians. Ara van a fer el comiat del tall a Pego i ho organitza una falla de Pego, que era la falla del convent, que fa uns anys tots deien que era la falla fatxa del poble.
I segurament ho serà encara, però... No, però han portat a Xavi Castilla 3 o 4 voltes i han fet concerts de música en valencià i resulta que la gent ho veu com... I n'hi ha molta gent allà que són de dretes i tal, però que ho veuen com una cosa seua i estan començant, almenys a la Marina jo ho veig que estan començant a veure com una cosa seua i Però ho també veig perquè funciona, no? perquè funciona a nivell perquè dona xavos, sí, perquè dona xavos. Jo, per exemple, siguent positiu per acabar i botant-me tot el que volia dir, n'hi ha algunes coses que són molt interessants, no? I és que sempre quan em fan una entrevista o alguna cosa parlem de la censura en Canal 9, de la falta de col·laboració de les institucions valencianes i tal, però el més important de tot és que aquestes barreres me les estem votant quasi sense donar-nos compte per la força de la gent, no? Me les estem votant i el més fort de tot és que fa un parell d'anys començarem a aparèixer les nostres cançons de música de fons dels programes de gastronomia que feien a Canal 9 i era una manera com de votar-se la censura i era com dir, sabent que esteu ahí, no vos podem posar primer pla, però sabent que esteu ahí, no? Això passa, per exemple, també, i el que vos deia abans, quan havia començat en el tema de la meva adolescència, dels 14 anys i de tot això de la música bacalao i tal, jo ara una dels meus, diguem-ne, victòries personals és quan posa la ràdio esta, que es diu Radioactiva, que és la ràdio que troba que és propietat del tio este que feia el Bikini Club, que és la ràdio dels maquineros del País Valencià i que estan tot el matí posant obrint pas la gossa sorda, espencat, i és una exageració. I parlen en valencià també, no? No? Jo és que no parlo molt d'aquesta emissora, Sí, també parlen en valencià, és veritat. Sí, parlen en valencià. I dius, com han canviat les coses, no? Jo ho veig això com un enfrontament, però resulta que, clar, d'alguna manera aquesta gent, els bacalaeros també són d'ací. I no, jo en aquell moment veig com una cosa, resulta que al final, i Orxata, per exemple, ha sabut agarrar el millor d'aquell temps i donar-li un nou contingut modern i nostre, no? Per exemple, també l'anècdota de que vam anar a tocar nosaltres a la discoteca Albades a Muro d'Alcoi, que era un dels temples d'aquell moviment i que l'amo que estava tota la vida havia fet un cicle de música en valencià. Ara, per exemple, les discoteques més importants de la platja de Gandia van a presentar el disco d'Orxata l'1 de juny a Gandia i en aquest sentit vegem que mos estem votant una miqueta la censura que mos havien imposat i que d'alguna manera nosaltres mos havíem imposat també i en aquest sentit pues, és on veig jo el més positiu, no? Que d'alguna manera nosaltres som d'este poble, que la gent del poble mos veu com una cosa seua, en cert punts, fins i tot també en la Marina, jo m'havia apuntat a 6 pobles de la Marina, per exemple, són Benissa, el Ràfol i Orba, però n'hi ha més, que són pobles de majoria absoluta del PP, on tots els anys porten el concert de rock en valencià, i no és perquè els agrada a ells. En alguns llocs, com per exemple el Ràfol, sí, els del PP d'allí estan superenterats de tota la música en valencià. Però és que, evidentment, els festers i la gent del poble, la gent jove, ho demana. I ells, com són populistes, doncs ho tenen que portar. No? I bé, trobo que això també és una llum d'esperança, independentment dels canvis polítics que puguen haver al País Valencià i que tots esperem i que puguen anar les coses millor i tal, no? Però sí que d'alguna manera ens estem votant un poc aquesta censura. Bé, anem a començar a obrir el debat. Jo crec que s'ha parlat molt globalment, podem reconduir el tema, si voleu, cap a qüestions més polítiques, més identitàries. Podem parlar si ja hem superat la fase de resistència per a començar cap a, com estava dient Josep, cap a un camí més de normalitat. Si fa més camí la reivindicació, els grups que reivindiquen en les seues lletres comporten una reivindicació social i nacional. Per exemple, jo crec que és un exemple que tots així sabeu i heu participat d'ell, que és que, per exemple, la història de la batalla d'Almansa l'hem coneguda per les cançons del Tall.
la meva generació, la generació posterior, segurament per les cançons d'Obrint Pas o de La Gossa Sorda, no? I aquestes reivindicacions nacionals i valencianistes que estan dins de les cançons, tant de cantautors com dels grups de rock. Això fa més valencianisme, fa més nacionalisme, la normalitat, arribar al públic general, o sigui, que els nostres grups estagueren en naturalitat, com passa en Catalunya, a totes les ràdios, a qualsevol hora, en qualsevol dial, pots trobar cançons en català. Això fa avançar més al nostre país, vull dir, una miqueta per obrir també el debat. És que avui per avui, encara a nivell de País Valencià, jo crec que el que utilitza el valencià com a idioma vehicular té una clara posició ideològica, al marge de que les lletres siguin més explícites o menys. O encara assolir aquest nivell de normalitat, de dir, utilitzar el valencià i no tindre una consciència social, nacional, com vulguis dir-li, crec que no. El que utilitza encara, avui per avui, i ja dic que encara tenim que arribar a assolir aquesta normalitat. Vull dir, el que utilitza el valencià siga d'una manera, unes lletres més explícites o menys, s'està posicionant, o encara se posiciona. Però com deia Josep, tal volta en alguns espais, sí, com comarques que la línia en valencià ja té una tradició i tal, sí que, vaja, pot sorgir o està sorgint en naturalitat. Josep posava l'exemple de Benissa, del Ràfol d'Herba, però en la Safor tens a la Font d'en Carròs, que ara està el PP i continuen fent el concert de rock valencià, o en Teulà no l'han deixat de fer mai, Comença a no sonar estrany, vull dir que tu estigues en unes festes i presentes o en Alcàsser el fenomen Svatters ha fet, no poden evitar-ho, des del poble tenen que fer el concert de rock on Svatters té que presentar el disc en Alcàsser, és que si no és del poble es toquen la cara als de l'Ajuntament, vull dir, és una cosa, aquesta normalitat que ja està transcendint, no? Vull dir, encara és necessària la resistència, encara és necessària el compromís, encara és necessari el proselitisme en la música, encara fa falta el rock combatiu, per dir d'alguna manera. Això és una decisió personal. Clar, això és el que penso jo, que tampoc no... El que sí que t'asseguro és que encara que parles de te quiero, te adoro, si ho fas en valencià hi ha un posicionament, avui per avui hi ha un posicionament ideològic, per dir-ho d'alguna manera, sense que parles de reivindicacions socials o de no sé què. Això és el que vinc jo a referir-me. En el 2013, el que utilitza encara el valencià com a idioma vehicular està posicionant-se, encara que parle de festa i de te quiero, vida mía, és una posició que tens... Sí, a més, jo també crec que... I és poc que n'hi hagi en aquestes coses, en Catalunya, per exemple, n'hi ha productes que són absolutament teenagers o que són dirigits a un públic infantil i que estan parlant de... Però així també, Així també, Dani Miquel... Sí, però Dani Miquel, vulgues o no vulgues, tu rasques en Dani i Dani n'hi ha càrregades, i aquest senyor de l'Alcúdia de Carlet, que té una càrrega de profunditat i un no sé què, i un compromís cara al seu poble, i un... Jo tinc ganes de que arribi a aquesta situació en la que utilitzem el valencià, ojalà, sense que això suposara, no sé com... sense que suposara què? Això, sense que suposara altra cosa que estàs dins d'una normalitat absoluta, però encara ens queda camí per arribar. Això vull dir. No, això que és una decisió individual i que cadascú fa un poc el que vol, i entre el que vol i el que pot, no? Jo per exemple, no... I el que mos deixen. El que mos deixen, sí, no? Jo, per exemple, no... Com que sempre he sigut un agitador social, no m'imagino fer música sense fer agitació social. En el projecte que tinc ara, que no vaig a dir el nom encara perquè la setmana que ve ja s'enterareu i tal,
vaig intentar un poc que no tingueren unes càrregues polítiques tan fortes, però al final no ho he aconseguit. O sigui, Al final la cosa és... vamos. Si cantes en el País Valencià, en valencià, encara que cantes el que siga, vas a tindre càrrega. Sí. I és però així, que al avui final m'he soltat i és dic, així. I a més crec que s'ha acabat un poc el temps també en aquell que clar, dient, no, és que com parleu de política tal, vos tanqueu un poc al públic. I jo crec que no ha sigut mai així, però és que ara encara ho és menys, perquè la situació social que tenim, gràcies a tindre un discurs social, doncs encara arribem molt a la gent i arribem a molta gent que potser no parla en valencià i que estan interessant-se per la llengua gràcies a que tu els estàs donant un missatge social. També, d'altra banda, per lo que fa als estils, no? Per exemple, este dissabte estava allí al concert i hi havia uns xavals de Gandia que em diuen, no, és que jo crec que en la música en valencià hauria d'haver més de tot, hauria d'haver més música funky, rock de 70, però és que cadascú fa entre el que vol i el que pot, però no pots obligar a ningú, no és una qüestió de culpa nostra, si n'hi ha que... Home, estem en una època en la que jo crec que estan representats pràcticament tots els llenguatges musicals, pràcticament, que raro seria que no n'hi haguera un grup. Jo crec que, com a mínim, jo crec que estan representats, que és també una gran diferència, millor respecte als anys 70 o 80, inclús 90. Una diversitat estilística que està molt bé, que cada un s'expressa en el que se senta còmode, no? No, i a més és el que tu has dit abans, no podem... Per guanyar la guerra no pots atacar només en la cavalleria o només en l'artilleria o en la infanteria, has de combinar-ho tot i evidentment el que deia ell, hem de saber reivindicar, anar al món de festa, enamorar-nos... Clar, ha de valdre per tot. Totes aquestes coses i ha d'haver de tots els sectors per poder aguantar un poc la batalla, no? La part festiva, no? Jo crec que ahir sí que ja m'hem guanyat la mà. Sí, ahir nosaltres hem jugat un poc el que dia el meu professor Tomàs Llopis en l'article de la generació Obrim Pas, no? Lo de les milícies populars, no? Estem parlant del tema de defensa, perquè a més això ho havia pensat i després fer l'article i dic que el meu professor Tomàs ja m'ha llevat la idea, és el meu professor. Te l'havia donat ja tu. Sí, segurament. I no, d'alguna manera sí que hem gastat això, no? De que el poble valencià és com és i jo sempre ho he dit, que per una altra cosa no, però per la festa sí que som els números 1. I hem gastat un poc aquesta estratègia, la gent d'una nova generació, de fer ballar a la gent i fent ballant a la gent d'alguna manera s'interessava per lo que dies i també per la música que feies, no? Sobretot al principi, quan grups com la Gossa Sorda o l'Impàs, quan van començar, eren musicalment molt roïns i això, la gent que teniu un poquet una edat ho recordeu, perquè avui en dia la gent jove comencen en un nivell brutal. Jo vaig anar al primer concert que fèreu a la Xili. Allí en un grup que es deia Tinc Ladilles, que eren de Xixona. I claro, això era... Sí, clar, començaven... Però l'entusiasme era tan gran que... Clar, l'entusiasme podíem en nosaltres, no, era sobretot això. Avui en dia la gent jove que comença, els grupets de gent en 16 anys tenen una formació musical brutal, Jo la veritat és que em quedé flipat. Avui en dia a l'hora de trobar músics també hem tingut l'avantatge de ser un poble, el país de les bandes de música. Home, això no va dir-te que tenim una xarxa didàctica... S'ha produït ja el creuament, o s'està produint el creuament entre aquesta tradició musical i formativa de les escoles musicals i aquesta gent està vinguent cap a... està creant els grups. Jo diria que s'han esvaït les fronteres. Vull dir, abans estava música culta i música no culta, com a diferència. Una música que era arreglada, que s'estudiava al conservatori, que estudiava d'una manera concreta, i altres tipus de músiques que no eren reglades, diguem-ne popular, per dir-ho d'alguna manera. I aquestes fronteres fa anys que estan esvaint-se. Vull dir, ahir tens el cas... Per exemple, jo recordo d'anar al Festival de Torroella de Montgrí, on el director tenia aquesta idea, deia, això depèn del receptor i no de l'emissor, decidir si és cult o no cult. I vaig actuar. La Sinfònica de Berlín, Miquel Gil, Joaquina Chúcarro. Això era el programa. Pim, pam, pom. I aquell ho feia conscient.
I jo crec que això, i jo crec que cada dia eixes fronteres que hi havia entre diferents músiques i això s'han esvaït. L'únic que passa és que, clar, tenim una red didàctica tan bèstia a nivell de música, el que suposa o el que suposava, si estos animals no se la carreguen, que són les bandes, les escoles de banda de música, que proveís d'una quantitat de músics. Igual me dona que siguin orquestes sinfòniques, que siguin grups, que siga balladors de garrotín, me dona igual. Proveís d'una quantitat de músics brutal. I això també és significatiu, que aquell que té una formació musical no faci aixina i mira i diga això de la música en valencià, vaya merda, i aixina diguem totes les paraules, i se'n vaig a fer un altre tipus de cosa, diga, vaig a fer funky, vaig a fer jazz, vaig a fer hip-hop, vaig a fer no sé què, i ara estiga mirant tot normalitat i diga, bueno, vaig a fer-ho, però a més ho faré en valencià. Això també és significatiu d'eixe nivell, que ja vos dic, quan has estat molts anys així, pillar a un cantautor que sabera passar d'acords de tres veus, que sabera passar del do fa sol, dels de la bamba i el rock de la càrcel i això, era impossible, no ne trobares a ningú, i a més no li digueres de canviar de tonalitat perquè es posaven a plorar, sabien 4 o 5 acords, i ara te trobes en això, el nivell ara és... Agarra el Cato, per exemple, parlant de dolçainers, agarra a Pau Puig, el de Vinaròs, Cato el de la Xafigà, són autèntiques màquines de tocar la dolçaina. Si quan començàrem en el tall, les canyes anàvem a comprar-les a Valladolid, perquè ja no quedaven canyes, ni quedaven constructors. Quedava el senyor Blasco així en València i 4 deixebles, el pare de Micalet, l'Enric Gironès, el pare de Miquel Gironès, ne quedaven 4 deixebles de Blasco que anaven refent repertori com podien. Fixa't ara la de colles de dolçaina que n'hi ha. Carlos Núñez ve a Puçol a comprar-se les palletes de la gaita. Li hem pegat la volta absolutament, una de dignitat i l'altra de qualificació professional. Això és l'hòstia, això està molt bé. És l'hòstia, és que ho és tan fàcil de dir, però és que en aquell moment no quedaven constructors, no quedaven instruments, no quedava res. I els que tocaven clavelitos i les cintes de mi capa. I com a molt se sabien una tocata d'eixida de missa. I avui pegues una patà i t'apareixen 200 o 300 dolçainers que controlen tot el repertori. Colles que controlen tot el repertori. Local, l'han posat, l'han redreçat, l'han col·locat allí, estan fent el cafre, estan tocant Vivaldi, jazz, no sé quantos en dolçaines. Hòstia, ho sent molt, però... Telita, s'ha fet camí, sí. I tot això sense tindre Conselleria Cultura. Figura si haguérem tingut Conselleria Cultura. Sí, això s'haurà dirigit un poc. La Conselleria Cultura nostra són els festeros, les associacions ciutadanes, el no sé què, i això és la nostra... La qual cosa mos ve ara molt bé, de cara a la crisi. N'hi ha cosins germans nostres que han estat tota la vida tenint una bona conselleria i un bon conseller i un no sé què, que ara se les veuen i se les desitgen perquè s'han quedat sense subvencions. I així sempre hem sabut buscar-nos la vida perquè, clar, com som undergrounds, com sempre mos han buscat la vida per poder tindre circuits i escenaris i no sé què, doncs ara tenim aquesta situació, jo crec, de a favor, no? De tota manera esperem que canvien, perquè jo ja estic farter d'esta cosa, no sé com explicar-vos-ho, però en fi, si algú pot fer alguna cosa, que ho faça. Anem a passar la pilota a... Jo volia dir, la majoria de joves que aprenen ara és que ara tenen molt més fàcil que vosaltres, perquè ara tenen en internet l'accés a la música, aprenen música després. La Universitat Popular de València fa classes de dolçaina. Està el Micalet fent classes de solfeig i és molt accessible a tot. I la gent jove ho té molt més fàcil que la generació dels 80 o fins i tot de la generació Obrim Pas quan començàveu vosaltres, que eren molt més, saps, una cosa underground. Ara és molt més fàcil. De totes maneres, la professionalització és complicat i fins i tot Obrim Pas ho han deixat, però és complicat en castellà, perquè viure de la música, 74 grups en Espanya no viu ningú. La majoria ha basat el casset moltíssim i el negoci musical és una merda. Bueno, però és que viure de la música és molt complicat. Això també és part d'un procés en el que jo crec que els músics estaven passant d'analògic a digital. És dir, passant de discos i vaig incloure el CD, i no l'incloc molt, fins a l'aparició de ja poder digitalitzar-ho i poder col·locar-ho, poder-ho fer funcionar a internet. És a dir, estàvem en aquell trànsit. I en meitat d'aquest trànsit
és que no li dic crisi, li dic fallida. Quan va fallar el sistema, quan el sistema que coneixíem ha fallat, ens ha agarrat per la meitat i s'han quedat sense el directe, que era de lo que vivíem. Per tant, vull dir, com el que fa caires i el que fa rellonxes, vull dir, un poquet en general. Ho tenen més fàcil, hòstia, clar, menys mal, si no a què ens dedicaríem, joder, si no ses puretes és que ja tenim dos edats, quasi una tercera, tindríem que anar en la cara aixina, algo s'ha fet, vull dir, algo mitjanament bé dins de lo que s'ha pogut i no sé què, i efectivament la gent ho té un poquet més fàcil, d'això es tracta de que ho tinguin ben fàcil. Respecte al mercat, ves que el País Valencià va molt més endarrere que Catalunya, però va a poc a poc, avançant, es falta prendre el poder. Quan el valencianisme agafa poder, com està a Catalunya, Convergència i Unió, de fa molts anys, ja no serà sempre reivindicar. Podran eixir Manels en València, de fet està Sènior i el Cor Brutal, que és un grup de València que parla en valencià pitjat i popular i gens reivindicatiu, i poden eixir molts grups així, no fa falta que tot siga política, és normal, un artefacte cultural no té que ser sempre reivindicació. En esta vida tot és polític, jo només diria que no són explícits. Clar, no són explícits, en esta vida el que no és polític és que és de dretes. Quan tu dius no soc polític, apolític és que eres de dretes. No, jo no sé, ja t'entenc. Però ha d'haver de tot. Ha d'haver de tot, clar, això és el que te dia. I ojalà arribarem al moment que no suposara res cantar en valencià. A estos nivells, com farem com qui va a dinar. Això és el que seria l'ideal. Això seria quan tinguérem un estat propi. Ahí te queria ver, escopeta. Però bueno, això calma, que tot vindrà. Però sí, jo no he conegut mai l'efervescència d'ara i sobretot la qualitat de productes, torna a lo mateix. En el meu terreny ha hagut un moment que copaven les llistes europees d'èxit. L'Am de Foc, copaven les llistes europees d'èxits i a Catalunya se la menjaven per un garró, però per un garró. No tenien res que es poguera comparar i fer des de l'underground i fer des de les necessitats i fer del no sé què, però ahí estàvem. Sí. Jo volia comentar un parell de qüestions. D'una banda m'ha desconcertat una mica la referència que has donat, Josep, el retret aquell que vos va fer el Biel Majoral pel que fa a la idea que vosaltres fèieu un tipus de música que trencava amb la tradició perquè utilitzàveu uns referents musicals que no eren els d'eixa tradició. I m'ha desconcertat per dues raons. Primera, perquè això vol dir que quan algú es considera legitimat perquè té una autoritat moral o intel·lectual o el que siga per a pontificar o per a establir criteris del que és i el que no és, això ja d'entrada pot resultar preocupant. Però és que per altra banda, venint de Biel Majoral no m'acaba de quadrar perquè ell hauria de tindre molt clar que la música, com tota la cultura, està regida per dues paraules claus. Una és la hibridació, és a dir, si no hi hagués hagut barreja, la cultura humana no hagués progressat. I per tant és una mica absurd perquè fins i tot quan comença la cançó a principis dels 60 el que fa és empeltar la tradició de la música autòctona amb els dos corrents principals de la música contemporània aleshores, que són la cançó francesa i la cançó que ve dels Estats Units, el folk nord-americà. Per tant, no m'acaba de quadrar com ell no és conscient que això no pot entendre si no és que en cada moment històric la gent el que fa és reutilitzar els materials que ha rebut de la tradició però al mateix temps connectar-los amb tot el que té a l'abast. I perquè per altra banda això t'obri unes possibilitats per a posar en diàleg la nostra música amb tota la resta de les músiques del món, com a mínim les de l'entorn. Estàs parlant del recurs de les músiques de transmissió oral, el interioritzar, la música és informació, l'interioritzar altres formes, recoure-ho i tornar-ho a mostrar. No, però jo de tota manera no ho he dit per fer-li ningú retret a Biel Majoral, jo ho dic perquè... El retret que jo he entès que vos feia ell a vosaltres. Sí, ho va fer, jo més o menys li vaig contestar això que has dit tu, però jo ho dic perquè és una cosa que en moltes sales dic, perquè realment a mi sí que allò que va dir ell em va fer pensar bastant i en aquell moment
ja fa uns quants anys, crec que era les primeres concerts que fèiem nosaltres a Mallorca, i llavors encara no era massa conegut del Botifarra, i jo Miquel Gil era al principi quan deia lo de l'orgànico i tal, quan vas treure, seria per l'època aquella que vaig començar a conèixer-lo, i jo, de fet, després escoltant el Botifarra i tal, m'he donat compte de que aquell home tenia part de raó, i que jo aquesta cultura l'he après a la mamà després, i que m'ho feia, tampoc no va ser com un retret, en certa manera tenia raó. Jo vaig a contar-ho per això, el meu company de la Bossa Sorda, Seguí, l'altre cantant, ell canta molt bé i tal, però ell té un pare que tot aquesta veu que té li veu molt un poc de genètica, perquè son pare té una veu per a cantar ranxeres que és impressionant. I una volta va pujar en son pare... Necessiten el vàter. Un dia va pujar en son pare al cotxe i van fer un viatge llarg, els dos, i aquell anava posant-li grups d'aixòs que escoltem nosaltres. I pues, li va posar Manu Chao, li va posar Dusminguet, li va posar Macaco, li va posar, no sé, pues, tots aquests grups. I son pare, en un moment donat, es va quedar mirant el fill i diu: escolta, fill meu, diu, tots aquests cantadors que escolten tenen veu de mariconet. En aquest sentit, sí que no anava tan desencaminat. És una cosa a estudiar, no? El fenomen ranxera en la Marina, quan les quadrilles se'n van de festa i canten ranxeres. I habaneres. No, en aquest sentit sí que nosaltres ho havíem perdut un poc, no havíem escoltat als nostres pares o als nostres abuelos cantar, o si ho havíem escoltat havíem passat totalment d'ells i mos han clavat en escoltar lo que venia de fora, el mestissatge, però sense... En un principi escoltàvem mestissatge que era però el de fora, no? I després ja és quan comences a agarrar i comences a donar-te compte de les coses d'ací, de la música d'ací, dels instruments d'ací, i això també el fa veure que també d'alguna manera les lletres que pots treure també poden ser molt universals parlant de les coses d'ací, no? És l'única manera, crec jo, Sí. És l'única manera de poder arribar. Això ja ho deia Josep Pla, no s'inventa ara. Lo del local i l'universal i no sé què. Sí. I volia comentar una segona qüestió, i és que en el binomi o en el parell valencianisme-música en valencià, no solament hem de tindre en compte tots els exemples que heu al·ludit, en casos de poblacions catalanoparlants a la Marina Alta o a la Safor, sinó que en una ciutat aparentment tan hostil a la llengua com és aquesta ciutat, la ciutat de València, hi ha un fenomen que es dona en els instituts, sobretot en els instituts de la part nord de la ciutat, Benlliure o Riols, Benlliure d'on ixen els Obrim Pas, i és que hi ha un descobriment de la llengua i de la cultura del país per mitjà de la música, és a dir, adolescents que arriben a conviccions valencianistes perquè el que els convoia és una de les principals formes d'expressió i de l'afirmació de la identitat en un adolescent, que és la música. I per tant, aquest fenomen que està pendent d'estudi, de fet, nosaltres en la Facultat de Filologia estem impulsant algun estudi de camp en aquest sentit, és també un element molt interessant a afegir a aquesta abans cap a la normalitat en poblacions catalanoparlants, més enllà de les opcions polítiques o partidistes que heu comentat, no? És a dir, tu pots ser de votar a qui vulguis, dreta o esquerra, però el valor de referent compartit de la música del teu país s'ha d'afiançar com un dividend, com un factor absolutament positiu i indiscutible, no? Però també hi ha aquest altre aspecte, el gran paper, la gran funció que està fent de descobriment del país i de descobriment de moltes altres coses. Jo m'he trobat amb estudiants que ens han dit: escolta, jo he descobert poetes contemporanis, per exemple, Ana Montero, a partir de les versions que n'has fet tu, no?
I per tant, en aquest sentit, la música en valencià fa diverses funcions que reforcen aquesta creació de referents identitaris compartits. Això és el que dic, el concepte este modern, no? de música front al folklore, no? De cultura, això és. És que al final és com minxem, com plantem els camps, com vestim, com cantem, com escrivim, com fem cases, com... Al final és el mateix perol. El que passa que, bueno, cada un... Un clàssic, no? Lo d'utilitzar poesia per a... Clar, a mi em ve fantàstic, jo que no sé escriure, no sé com explicar-te, que sort que n'hi ha cantants i tants bons actualment, això és un xollo, que puc estirar mà de la Anna, de la Teresa, això és un xollo, tindre tots estos a mà, hòstia. Pere? Sí, dues cosetes. Enguany, l'any passat farem unes jornades 2.0, si el tirant, i portarem a la gent de Berkami i ells ens comentaven que estaven molt interessants en del País Valencià perquè havien notat que n'hi havia molta efervescència pel que fa al micromecenatge en València i pel que fa a la cultura i especialment de la música, no? És a dir, que ells mateixos detectaven que així, donat que no n'hi havia altre tipus d'ajudes o subvencions, la gent sabia buscar la vida i recorrien aquest tipus de mecanismes, no? Entonces, un poc a propòsit d'això, perquè comentava sobretot Miquel Gil, quan he notat que t'emocionaves i parlaves de tot allò conquerit i sense cap conselleria, a mi m'agradaria d'alguna manera explicitar quina t'agradaria que fos la primera mesura que la Conselleria de Cultura poguera fer per a donar suport a la música en valencià. Què és el que trobes que més ha mancat? Això d'una banda, i per introduir-ho i així després vos he dit la paraula, perquè parlàveu abans també de la diversitat temàtica, no? I d'estils en la música valenciana. A mi, per exemple, que m'agrada molt la música indie rock, indie pop, trobava a faltar varietat, grups, sobretot valencians, perquè en Catalunya sí que està vivint un cert esclat ara, no? I estic detectant com, per exemple, festivals com l'Arena al Sound és capaç de portar a Manel i a Antònia Font, per exemple, que són dos grups que canten en valencià, canten en català, i que fins i tot sonen en ràdios estatals. És a dir, aquest fenomen de la música en valencià, fins i tot per exportar fora del nostre domini lingüístic, sé també que en el cas de la Gossa i Obrin també ha passat, té el seu públic, però també n'hi ha que vendre, no? És a dir, també amb normalitat, igual que nosaltres escoltem música en anglès o música en francès menys, però que fins i tot hauríem de traspassar les fronteres del nostre propi domini lingüístic, no? Quina reflexió feu al respecte? Jo és que està treballant en aquests territoris, diguérem, no? I m'he arribat, curiosament, fins i tot a sentir un poc yanqui, i m'explique. Festival Olincan, Mèxic, festival en el DF, d'un mes de durada, roda de premsa, i estar en un galífona, en un que venia de la cultura inuit, i el galífona diu, parlem mig milió de persones, dic, telita. L'inuit diu, som 300 o 400.000 persones, i jo dic, som la novena llengua en internet, o la decena, una cosa així, sos una llengua de ciència, de cultura, i arribar a sentir-me un poquet, fins i tot massa gran, no? Per això que és tot relatiu, no? Com ho mires i com ho veus. Pel que fa al meu món natural, diguérem, moltes voltes jo crec que la boina per baix de les celles la duguem nosaltres, per explicar-nos. Els problemes mentals els tenim nosaltres, de pensar-nos que és una cosa en la que no pots dirigir-te a un públic que no forme part de la teua societat primària o natural o com vulguis, en absolut. A mi m'ha passat estar cantant en el Millennium Park en Chicago, allà on feu Obama el discurs d'investidura aquell, un catxarro que fa por, una espècie de croissant així col·locats en unes 4.000 cadires i allà darrere una xespa, n'hi haurien entre 15 i 20.000 persones, i acabar el bolo, el dia següent tocava Maria del Mar en l'Orquestra Sinfònica de Chicago i se va enrotllar la xica i vingué a dir, país, tira'm una mà, no sé què, ja ho havien, que si n'hi ha visos, no sé què, total, que es començarem a tirar-nos fandangos. Jo valencians i ella mallorquins, pim-pam, i després li gastic la broma, li em vaig gastar un mallorquí, ella me feu tal i me'l tornar.
com els pobrets intentaven colar l'ole i no, eren guiris. No n'hi havia manera, eren guiris, no el colaven, era com qui pega una palma i així no el col·loca a lloc. I estaven disfrutant-se-ho en absoluta normalitat, sense haver ninguna trava d'idiomàtica o de que no ho entengueren o de que... Moltes voltes és el problema, el tenim o interioritzat o pretenen interioritzar-nos-el. Dir, no és que no arribareu mai, és que si no cantes en anglès o en castellà o no utilitzes un idioma més ampli o més... Jo és algo que no he notat enlloc, no ho he notat mai. Potser en Itàlia és més proper perquè t'entenen més, a lo millor vas a la zona nord i ahir zona occitana, que te ho entenen, però ja t'he dit que en llocs, Àustria o en Alemanya o en... Jo no he notat mai cap problema de la gent respecte a rebre... Al final es tracta de que el que facis ho facis bé o no ho facis i no he notat mai cap dificultat a aquest nivell. Què dies de Berkami? Jo crec que és el que internet te da, internet te quita, o al revés, el que internet te quita, internet te da. Estem en este procés d'anar d'analògic a digital i estan obrint-se estos camins en els que a mi em pareix fantàstic que pugues adreçar-te al teu públic i que el públic se faci càrrec de tu, de la teva producció, i que ara conjunturalment no pots anar-te'n a un banc que te deixi els diners perquè tu invertisques això, no tens això una conselleria a la que pugues anar i dir bones, que vinc en este producte que té un valor afegit perquè és un valor que tu l'has d'entendre, cultural, no sé què, que potser en aquest valor afegit no pots anar fora. Fora has d'anar pura i llanament en la teua música i allò ha de funcionar o no ha de funcionar. És dir, que t'arrimes a València i li digues al teu conseller o a la teua conselleria ei, nano, que això forma part del rotllo, tira'm una maneta, no sé, el que fa el Ramon Llull un poc, que fa com de Ministeri d'Assumptos Exteriors i te'n vas a tots aquests viatges que te dia i te'n vas a ells, es menges la bola i te paguen els viatges o t'ajuden en els hotels o... Bueno, pues este tipus de coses, al capdavall que és internet, una cosa que ha inventat la ciència, que han inventat les persones, allò que ens diferencia dels animals, ¿vale? Que això de la cultura i la ciència és el que ens diferencia dels animals i que ho hem inventat i que està, bueno, permetent-nos que tu te pugues adreçar físicament o online o com vulguis, físicament, no? Que pugues adreçar-te al teu públic i que el teu públic se faci càrrec de la teua producció. Jo no ho sé. Jo vaig fer l'últim disc en un Berkami. El meu amic Marquet, el que vos dia el de compartir Don Agustet, m'envia un email que estava fent un vídeo en aquest sistema i dic, ui, quan Marquet està en això, immediatament em vaig anar a xafardejar i vaig veure Berkami, vaig veure de Canava i dic, hòstia, que xulo. I vaig preparar la documentació, mira, 12.700 pavos que me vas traure i, bueno, em varen permetre una comoditat i luxes asiàtics i un estudi de gravació Champions League. Gravar en temps. Gravar en temps i en tranquil·litat i en els músics que jo volia i en un bon estudi i en... Bueno, has deixat de vendre discos però tens unes altres possibilitats, unes altres... A mi m'agradaria que la pregunta de la conselleria, si guanyem jo soc conseller de Cultura, quan vingues a veure quines 3 coses creus que serien fonamentals per a començar a bastir una normalitat en la música en valencià? La primera de totes són la televisió i la ràdio, que és el que ens fa falta. Jo veig que, per exemple, jo sempre ho he vist això, que nosaltres vam gastar la tàctica de fer ballar a la gent i potser la música indie és un poc més complicat i sempre sol resultar que la música indie sol triomfar en llocs on hi ha ràdios que posen música indie. Igual no és sempre així, però veig que això faria triomfar molt a certs tipus de música que estan ahí però que no acaben de ser tot populars que ens agradaria que foren, no? Després hi ha una altra cosa important i és que entrar a les grans ciutats com Alacant i com València i que es normalitzarà la música en València al costat de coses com les falleres o les fogueres. Faria falta tornar a fer concerts, per exemple, per a tota la ciutat de València, per exemple, en falles de música en valencià. En Fira de Juliol. Clar, en llocs així, això normalitzaria molt
la situació. He dit aquestes dues coses i ja la tercera ja no... Perquè jo el tema subvencions i tal, la veritat és que no crec que... I quotes per a lo que serien ràdios i televisions privades, que a Catalunya sí que ha funcionat, i el fenomen Manel i Antonia Font jo crec que és fruit de que tenen unes quotes i s'han de complir. Sí, jo sí que soc partidari de posar-les, n'hi hauria que anar bastant en compte que a lo millor podríem parlar també d'intentar no ser... La quota podria ser a nivell lingüístic o podria ser a nivell autòcton, vull dir que podria ser també de gent que fa música en castellà o en anglès o sense lletra, però que siguin d'ací, no? Això acompanyat també de la quota lingüística, no? Per a que no crear mal rotllo. Sempre he pensat una miqueta això, però sí, jo sí que soc partidari de les quotes, a més em sembla que per exemple en França també existeix i que no és una cosa només de Catalunya. Amb aquestes coses possiblement podríem afiançar una miqueta el tema. El que passa és que, clar, tenim l'experiència dels anys 80 i tot el que ha passat, no? I no sabem... I el món educatiu? No, el món educatiu jo sempre em passa el mateix que sempre que vaig a alguna xerrada d'alguna cosa, el del món educatiu m'ho deixa perquè sempre ho donen per sentat. Jo sí que tinc que demanar, jo vull que un conservatori de tradicional, com n'hi ha en Toulouse, com n'hi ha en la Sibelius, Sí, tu vas a Toulouse i en Toulouse n'hi ha un conservatori on pots estudiar tradicional i si vols ser violinista has de tocar el concert en re menor aquell de Beethoven o no eres ningú perquè te donen el títol, però tota la troncal la fa sobre tradicional. Tu te'n vas a Suècia i tens la Sibelius. D'ahir ha eixit Henringarda, Iva Vitova, tot aquell moviment de música d'allà, doncs tot això ha eixit d'ahir. Jo demanaria això, un lloc on poder estudiar aquestes coses d'una manera, sí. És que avui, això és el meu món de les músiques de transmissió oral, com el seu nom diu, ha anat sempre de pares a fills, però en el segle XXI no, n'hi ha que incorporar-ho a la música reglat, a l'estudi reglat. Entonces jo demanaria que es poguera estudiar en el conservatori, això, un conservatori de tradicional. I de música moderna també seria molt interessant. De música moderna també seria molt interessant. Sí, això és el cas del taller de músics, mira el taller de músics, tot el que així del taller de músics, des de la Sílvia Pérez Cruz, al Miguel Poveda, com li diu, el Llibert Fortuny, el Saxo, vull dir, d'ahir han eixit tongaes i tongaes de gent. Sí. Sí, hola. Jo, reflexionant, no soc massa vell ni massa jove tampoc, però en les etapes de la música en València durant aquests anys, des dels 70, trobo que als anys 70 Altai, Raimon i tal, era una música més venint de la dictadura i suposo que era reivindicativa, però era més de cantautor, diguem-ne, Altai potser no tant, però que era més d'un mercat molt tancat. Després va haver-hi un estancament als anys 80, no sé per què raons, tu has anomenat música del Bacalao, jo escoltava música que a mi no m'agrada aquest nom, de guitarra molt bona i electrònica molt bona, i també el mal anomenat rock radical basc, però jo no vaig sentir aquesta música en català, no me la vaig trobar. Tu la vas trobar. La música en català que va trobar el Josep als anys 93 o així, jo no la vaig trobar. Jo pràcticament a partir del 2000 vaig començar a trobar. Fixa't, jo soc d'ací de per l'Horta, de València, en fi. Bé, i en les etapes, als principis dels 90, els Sobrins Pas i la Gossa Sorda, sobretot, veig que és una música més d'estelades i del rotllet. I això va provocar una miqueta de rebuig. Si no estaves en aquest mercat, que al principi inclús a mi me donava una miqueta de rebuig i ara quasi és que m'encanta, no? Perquè la situació actual és que quasi m'estic radicalitzant cada vegada més. Però, bueno, des del senyor pirotècnic al Farensaó n'hi ha una evolució, no? I aquesta evolució és molt bona, no? Perquè això ha donat pas a altres grups, els Pencat, els Batres també, l'Orxata Sound System, i aquesta és la tercera etapa, i és molt bona.
Y bueno, una pregunta que volia fer és, en una entrevista que te varen fer a valencianisme.com, Josep, fa 2 anys, bueno, tu vas fer un article en un blog que, clar, si t'hixies del rotllet ja, els del rotllet ja te matxacaven, ja aquest s'ha tornat neoblaver, i perquè tractaves de ficar el punt al País Valencià, i tu deies, ostres, però si jo estava a Pego i me deien tu ets un valencianista, que això és una cosa que m'interessa molt, les comarques alacantines, a banda de la ciutat. Igual te deien valencianista com catalanista per atacar-te igual. I tu t'enfrontares a això, no? M'agradaria que me comentares això i Miquel, lo del 8 dels 80. Bé, tot el debat este és un debat una miqueta llarg. En l'entrevista l'he rellegida i ho expliqué més o menys, que jo quan comences, és que ho estàvem parlant d'ahir fora, no? Nosaltres vam arribar, després de la batalla de València, la meva generació, arribem a una batalla que no havíem començat nosaltres, que havia començat la generació anterior, i ja arribem allí i el posen al casc, i el donen la metralleta i també en la trinxera a disparar. No tens pràcticament temps a pensar les coses. Clar, conforme va anant el temps, vas pensant les coses i vas agarrant perspectiva. De tota manera, jo continuo d'alguna manera pensant més o menys les mateixes coses que pensava als anys 90, ara les prioritats són diferents. No? I ara, ja no parlant tant en el tema polític, sinó parlant a nivell cultural, que és el que havíem vingut a parlar així, n'hi ha una cosa que està clara, i és que els països catalans existeixen i la prova de que existeixen som nosaltres, o sigui, la gent que treballem en valencià, la cultura, no? La nació cultural existeix perquè n'hi ha gent que estem treballant d'això i que li donem moguda. Ara, els països catalans existeixen, nosaltres som la prova, però també som la prova de que existeixen d'una manera molt precària i n'hi ha un desequilibri brutal a nivell cultural i a nivell polític i a tots els nivells. I això es veu a nivell polític i es veu a nivell cultural, i això jo en aquells temps, quan arribes a la descoberta de la consciència nacional, veus que el més important que vols reivindicar és el primer que el neguen, que és la unitat de la llengua i que són els països catalans, i és el primer que intentes reivindicar, el que després et dones compte que és la nació cultural, no? El que passa que amb el pas del temps et dones compte que això és una cosa important i és un tret identitari personal com a valencià de la qual no vas a renegar, però que sí que pense que més important que això és el fet de que la gent del teu voltant, del teu poble, del País Valencià en general, recuperen l'autoestima com a poble. I això és el més important de tot, i és pel punt on hi ha que començar. I aquest punt és innegociable. A mi em diuen, no, és que tu dius això de països catalans, problema per estómacs agredits del sistema. Dic, ja, però és que el problema està en que n'hi ha molta gent que està defensant els països catalans i estan fent-se un embolic, que estan fent un problema, i quan no és un problema. No pots, el que no podem és enfrontar la nació cultural i la nació política. Jo no soc de la comarca de la Marina Alta i soc de Pego, soc les dues coses igual. El que no pot ser és que vinga un de Dénia a dir-nos els de Pego què és el que hem de fer, perquè això no ho acceptarem mai en la vida. Sobretot si és de Dénia. Ai, sobretot, clar. Sí, perdona, tu saps que això... Ni te conte. Com hem parlat de política i valencianisme, que està molt unit, no? Tu saps que aprofiten el blaverisme, l'anticatalanisme, tot això, a l'hora de les eleccions i tot això, que si el valencià és una llengua diferent, que si tu ets un catalanista de merda, que si els països catalans que tal, i clar, potser tinguem que ser una mica més llestos, penso jo, i no caure el parany, perquè nosaltres ho entenem, però ells, tot i que ho entenguen, ho utilitzen. A veure, també hi ha un problema que és una qüestió de noms, i a mi em donaria igual canviar-li els noms, canviar-li el nom. Jo no vaig a renunciar a... Mira, per mi, això és d'aquestes persones que li peguen voltes a això, no? Per mi, tots els països catalans és una cosa com les falles. És una cosa, un tret identitari del poble valencià a la qual no pots renegar, però no pots obligar a ningú a ser fallero.
I pot haver valencians que no els agraden les falles, que se'n vagin, quan venen les falles, que se'n vagin avui, i continuen sent tan valencians com els que són falleros. I són tots valencians igual. Però el fet que parlen la mateixa llengua que a les Illes i a Catalunya, això no anem a renegar mai d'això, i si voleu li diguem un altre nom o disfressem d'una altra manera o com siga, però això és així. Nosaltres portem 10 anys fent concerts i hem fet sempre com a mínim el 40% dels concerts a Catalunya, i evidentment és el nostre mercat, nosaltres vivim d'això, és això. Ara, n'hi ha una altra cosa, i és que el que no podem fer és ser nosaltres el suburbi de Barcelona a nivell cultural, i a nivell polític tampoc, però a nivell polític ja podem discutir de lo que vulguem, però a nivell cultural, d'alguna manera, durant molts anys ha passat, no? Era com que així nosaltres érem la matèria prima, però la matèria elaborada estava allí, no? Així teníem bons cantants, gent que sabien fer festa, però allí estaven els mitjans de comunicació, estaven els diners, estaven els productors, i llavors si volem que existisquen els països, l'única manera que existisquen els països és que València, el País Valencià, però sobretot la ciutat de València, es convertisca en un nucli potent de la cultura catalana i que sigui capaç de competir en Barcelona. Fins al moment que no comencem a competir en Barcelona en aquestes coses, no n'hi haurà països catalans, i això és una cosa que haurem de començar a posar-nos al cap, i val per la cultura, i val per la política, i val per la normativa, i era allò que va dir ja Pompeu Fabra, allò del policentrisme convergent, no? Que tots estem ahí, però no podem anar tots darrere de Barcelona, que Barcelona ens absorbisca a tots, no? Jo crec que no és un problema de Barcelona, és que em pareix més que és un problema de València. València no vol ser capital, no ha volgut ser mai capital de res. Però nosaltres som el problema és que tu has vingut a estudiar de comarques i has passat impunement, no t'ha servit de l'esponja. Allò que vindria gent de comarques faria, ho absorbiria, l'ensenyaria i l'expandiria. Això no li dona la gana ser a València. València no ha volgut mai ser capital, per això que és més un problema nostre, de que no tenim capital, Però mentre no tinguem capital... Ja, però és que València no vol assumir-ho. La ciutat de València no vol assumir. Però la ciutat de València som nosaltres. A lo millor tindrem que anar-se'n al Coll, que seria una bona capital cultural, o tindríem algo que tindríem que plantejar-nos. Jo veig que ha de passar per nosaltres. Però els senyorets d'esta ciutat, saps el que diuen en Catarroja, magueues patos, que venen senyorets de València. Ja ho sé, també ho ha cantat això. L'alternativa sociològica que posa damunt de la taula de l'article de la generació Obrim Pas, que diu que és una generació que pot ser un canvi sociològic al País Valencià, si es produeix aquest canvi és quan València començarà a ser la capital. I el dia que València comença a ser la capital, tot és possible. Ja podem parlar de lo que vulgueu. I és possible als països catalans, i és possible fins i tot, i mira que és complicat això, que Espanya fora d'una altra manera, fins i tot això. Mare. Fins i tot això. Es trencaria un equilibri brutal, que portem així 3 segles en un equilibri que Madrid mana de tot, però és la ciutat de València que... El problema, i jo soy de València, és que ens falta autoestima. En la ciutat de València jo crec que té gent molt d'orgull, i la gent de la ciutat de València no vol que ni la gent de Denia ni la gent de Barcelona li doni lliçons. La gent de la València viu com vol, sap les seus arrels les que té. Però no vol ser capital d'este país, i això és la possibilitat. Que sí que és capital d'este país. No ho vol ser, és que no ho vol ser. No ho vol ser, li dona vergonya ser capital de... No tinc confiança en la ciutat de València. La ciutat de València té molt clar. I si l'evolució d'esta ciutat de València mira a Madrid perquè li interessa. Si el projecte de Catalunya li interessara, no tindria cap problema, i ara estan canviant les coses. I les pròximes eleccions se veurà com canvien les coses. De totes maneres, jo vull que agarrar una miqueta també per a dirigir el debat. Perquè és que el missatge derrotista de la ciutat de que València està perduda, no anem enlloc en aquest sentit. No està dient això, Miquel no està dient això. No estic dient això, t'ho jure, i si te poses aixina te dic una cosa, jo preferís 1000 voltes Regne de València que Comoditat Valenciana. Però un milió de vegades, si traus el paper no te'l filmes. Jo no tinc problemes a aquest nivell. La música és cultura. Si els blaveros hagueren tingut grups de rock, els blaveros hagueren tingut grups de rock que no foren tan espanyolistes, i la seva llengua fora el valencià,
Però ja estaríem fent la conferència als bladeros, però com els bladeros són espanyolistes i la seva llengua és el castellà... Això està clar, redirigim el tema. Ara vivim una situació, jo crec que estem vivint una situació absolutament nova. Vull dir, és una gran oportunitat, estem vivint-ho, vull dir, tant a nivell polític, el valencianisme polític està arribant a quotes de penetració social, vaja, que fa 3 anys o 4 no haver somiat mai. I en el tema de la música, jo penso que està passant una miqueta el mateix. Anem a veure. Estàveu parlant ho he comentat els dos, el tema de que la situació d'anormalitat i de precarietat que ha viscut històricament la música en valencià fa que respecte als companys de Catalunya i tal, que la situació no ha canviat tant. O sigui, la crisi és molt dura per a tot el món. Per exemple, jo poso un exemple molt clar. El circuit de teatre valencià i quasi tot en valencià funcionava i era una de les poques coses que se van fer ben fet fa 30 anys des de la Conselleria de Cultura. Ells sí que van tindre una Conselleria de Cultura que va crear un circuit, però sobretot va ser la iniciativa des dels ajuntaments, que es veien que creaven espais i a partir dels espais van crear el circuit. A partir d'ahí ha caigut el sector ha mort, està morint. Però això ha caigut en castellà també, perquè quan hi ha retalls, se retalla sobretot cultura, també retalla cultura, castellana o catalana. Molt bé, estem d'acord. Aleshores, però en la música el que estem veient és que tots els col·lectius socials, socialment, les entitats estan fent concerts, i a Xavi Castillo, per a finançar-se. No estan fent concerts de seguretat social, no estan fent concerts d'Amaral, no estan fent concerts de Rafael. Estan fent concerts... Espera't un moment i acabes... Però espera't, t'esperes un moment, que jo soc el moderador, ¿vale? Vinga, molt bé. I entonces, aquesta situació, que és la pregunta que obric ara, com s'està produint un procés en la que la Creu Roja, de Benetússer, quan munta un concert, crida al senyor Miquel Gil i al senyor Botifarra per a que vagin per a replegar diners. Vull dir, ara que s'han trencat les barreres, ara que no existeixen les subvencions, tal volta estem per primera volta en més igualtat de condicions, no? De cara a la resta, de cara a la cultura que imposen des de Madrid, de la cultura que s'imposa des de l'Estat, no? Sí, és que nosaltres, però ja no per les retallades, vull dir, abans de les retallades jo penso que ja ho havíem aconseguit, això de treure la música al carrer i fer música per omplir les places i els poliesportius existia quan venia algun grup a l'època de la movida madrilenya, però quan venia algú des que hi ha per la tele, però si no hi gent per la tele no omplien res. Els concerts es feien als pubs. La majoria de concerts de música en València avui dia se'n fan alguns pubs, però ja no s'estila, perquè nosaltres no podem anar a tocar als pubs i n'hi ha potser 40 grups de música en valencià o grups de tota classe que a un pub normal no caben i han aconseguit des d'un principi els grups de música en castellà s'han donat compte que els han passat davant en aquest sentit, no? Ara ja n'hi ha altres grups com La Raïz i tal que sí que ho fan, però ells també han viscut un poc gràcies també al mateix circuit, no? I després el que passa que ells també benvinguts a aquest circuit, han sigut benvinguts i el que passa és que ells també tenen un altre circuit més gran i per exemple a ells serà més fàcil votar a fer concerts a Sud-amèrica, no? El vot posterior. Sí, però en aquest sentit jo també penso que hem de fer el circuit també pensant en la llengua, però també pensant en la indústria cultural i pensant que la música en valencià ha de ser un fenomen ampli que abarque des de lo que és totes les tendències de la música en valencià, també la música en castellà que es faci, encara que a nosaltres ens costa molt d'entrar, però si fem aquest circuit, és un circuit d'indústria cultural, i jo recorde al conseller de Cultura del País Basc, quan estaven censurant la Societat Alcohòlica, eixir i dir ui, que s'esteu clavant en la indústria cultural basca,
I la indústria cultural valenciana també hauríem de ser tots. I dins de la música valenciana també ha d'estar Antònia Font, i ha d'estar Manel, i ha d'estar Brahms, i han d'estar els grups de música en català dels altres països nostres. Hem de tenir una visió àmplia de tot això i fer un circuit perquè la gent s'ho passi bé, que és al final el que importa, no? I bé, d'alguna manera ho estem aconseguint. És que s'acaba l'altre dia al concert de Pego, s'acaba el concert i com allí ara han fet un puesto per fer concerts que està als afores del poble, que no molesta a ningú, però el deixen estar hasta bastantes, no? I te quedes. Les mores, per guanyar pasta, diu, bueno, programen 3 hores de música, i clar, tu poses, la meitat de la música és en valencià i l'altra meitat no, però la gent ho sent i estan 3 hores allà xamant a la barra i escoltant la nostra música, i la nostra música és tot, igual escolten a Pirats que escolten a Obrim Pas, que escolten... I això, tot és música en valencià. Encara que els puristes diguen que no, però és igual. Nosaltres anem a aprofitar-ho tot, perquè no estem en disposició tampoc de dir-li a res que no. Jo respecte al que dic jo, és que Manel no és un producte de les quotes. A mi que les quotes no m'agraden. I com no m'agraden, tampoc les voldria pel País Valencià. Sí que és veritat que si arribaren al poder, ten en compte que la música i molts dels joves són rebels. La música sempre ha de rebel·lar-se contra el poder, sempre. A Catalunya, quan se posava de moda el rock català, totes les bandes fugien de que foren pagades con el sopa de cabras, autos, estos i van triomfar i omplien places de bous. Però vaja, què queda de tot això? Va ser Puyol, realment, va ser Puyol que va... Això queda tot, no? O sigui, és l'inici de tot, no? Però també existien altres bandes. No crec que Manel sigui... De totes maneres, el debat de les quotes, igual que en el feminisme, vull dir, és un tema molt sobat i vull dir, n'hi ha persones que creguem que n'hi ha que compensar i que és absolutament necessari i sobretot perquè n'hi ha que tenen una idea que acaba d'introduir Josep que és fonamental. O sigui, els cantants són professionals i els tècnics de so són professionals i les agències són professionals. I tota aquesta gent, aquesta indústria, viu d'aquest sector. I és molt important, i a Catalunya s'ha cuidat el sector. I quan s'ha cuidat el sector, n'hi ha des de fires de professionals, n'hi ha fins a... Entonces diries, no, pues no cal una fira professional perquè ja està en Madrid, perquè d'aquest sector... Entonces al final tot és una qüestió d'inversió. Una inversió i de... El que faria seria baixar l'IVA, com dels CDs, 21%, això és un bé cultural, baixar l'IVA... CDs, això és un mite. Sí, però això és Madrid. No sé com explicar-ho. I bombardejar les GAE, vale, això és una cosa. Les GAE paga qui toca, perquè les GAE, no sé si el músic, però de les GAE no sé si us paga a vosaltres algo de drets d'autor. Això borreu-ho, que ho he dit de broma. Els músics viuen molts de que guanyen els concerts i el que es dona a les GAE. No, el que vens a replegar per SGAE cada volta és més simbòlic. Vull dir, perquè fonamentalment ahí estava el que replegaves per discos, que ja no se venen, vull dir, els discos ja és algo que... En directe, no? No, ja no se venen. Mira, Alejandro Sanz va vendre 4 milions de còpies del Corazón Partido. El que més ha venut enguany en castellà n'ha venut 400.000. És d'este ordre, la d'això. Així estem en un d'allò de baixades lliures, perquè no m'agrada utilitzar el terme pirateig, sobre un 80 i pico, quasi 90%. Vull dir, apenas queda un 10%, i estic seguint generós, d'aquell negoci que n'hi havia de... I el que replegues de directes, vull dir, el que vens a replegar per drets d'autor avui en dia no és significatiu. Ni crec que els que ens dediquem a això tampoc, si parlarem de catxers, tampoc seria el mateix. No se mos pot confondre amb les filles de Lola Flores, que s'enduen 30-40.000 pavos a casa per bolo. Sí, tu te ho endús, Josep, 30-40.000 t'endús per bolo. Vull dir, no deixem de ser picapedrers. Jo moltes voltes... No trobem 30.000 euros en tot el... Me pregunten i dius, què eres? Dius, un picapedrer. Jo tinc una pedra que està ahí damunt i que vas pam, i vas donant-li forma i vas treballant i acaba el mes i vas minxant d'ella i vas
De tota manera, tampoc tinc que jo soc molt feliç en l'estatus en el que estic, que pots anar al metro, no tens problemes de ningun tipus de res. Sí, no guanyes com la filla de Lola Flores, però ni ganes tampoc, perquè després tens altres reconeixements de públic molt xulo, molt educat, el que li passa ahir a la Pantoja, que l'agarraven, i això no me passa a mi. Jo veig, hòstia nano, hòstia Miquel, una foto, no sé què, però... Tu tampoc te faries nòvio del... Tu dame un sobrecito i ja parlarem. Del Muñoz, Tu dame un sobrecito. No, vull dir que són... Crec que estem parlant d'altres realitats i d'altres... que no tenen que veure en la gran indústria ni... Això de les GAE també és que jo què sé, així el que està guanyant són les companyies telefòniques que han venut una muntonada de DSLs a cost zero. Mira la de periodistes parats que n'hi ha, ningú se'n compra ja diaris, mira-la i anirem tots un poc això, vull dir, que això és un altre debat, no? Que tot lliure, tot lliure, però l'ADSL el paguem tots. L'ADSL són les companyies... I després el paguem més estafats que l'hòstia, i hòstia, que ja és lliure, tinc que pagar l'ADSL. Que anteriorment se compraren les 7 majors, que n'hi havia discogràfiques i que ara són 3, i... Bueno, però això és un debat, a lo millor musical i cultural, però a lo millor diferent del d'avui, que el d'avui és més... El d'avui és que... L'última cosa és que, si volem música índia en valencià... Llevo el negre. Això podria fer vostè. Si no trobem, si no fem nosaltres no ho farà ningú. Home, clar, que tenim que fer-ho. Home, clar. Jo t'ho dic que jo no ho faré. Doncs fes-lo, home. Una qüestió. Algú que no hagi preguntat i que tinc ahí... A mi me passa moltes voltes, que m'agarra vergonya, perquè soc vergonyós, i se me queda la... ¿En serio? Sí. Lo que pasa que para disimular fas lo contrario. Y entonces te quedes en la pregunteta, però per vergonyeta no la fas, o el que vols dir. Entonces la gent que no hagi participat, ara és l'oportunitat per a dir alguna cosa. S'atreviu, no s'atreviu, no teniu cap... O algú que hagi participat, que no sigui el company. Jo vull fer una molt curteta i en l'original, que se m'ha recorregut anar. Si es pot fer música, o sigui, es pot fer valencianisme en música en castellà? Es pot fer què? Valencianisme en música en castellà. Ese debat està en Catalunya, no? És una realitat... Jo no m'atreviria a dir que no, el que passa és que en el cas nostre és molt definitiu, molt definitori el tema de l'idioma. En Euskadi, per exemple, no pesa tant, però ja estic parlant de tot. Però jo te dic una cosa, i si eres de Ayora, a lo millor sí, no? O si eres de... Home, gran part de les músiques de les quartetes tradicionals són en castellà, vull dir, estan en castellà. Si fores d'Énguera o si fores de Chiva, es podria fer valencianisme en castellà, no? No m'atrevisc a dir que no. Jo no m'atrevisc a dir que no, però no ha passat encara... No. Roja tenim cançons en valencià, la cançó roja, i són de la Viana. Ja, però no... Però no són grup Però a veure, és un... Home, dir que, per exemple, David Pastor, que no utilitza idioma, que és trompeta, no és un músic valencià, qui m'ho diga, jo li curre. No, fer valencianisme, no? Com per exemple... Home, lo que toca fa valencianisme i lo que fa falta. I se fa lo que fa falta. La raïz. N'hi ha gent que ho haurà pogut fer i no ho ha fet. I han estat a sort de poder-ho fer i no ho han fet. Per exemple? Pues no ho vaig a dir. Però han estat... Però què vols dir? Grups que s'han... Que haguem pogut fer-ho en castellà i fer valencianisme i reivindicar el País Valencià i tal, i no ho han fet. Jo tinc una cançó, per exemple, malaguenya, un pregó de Vende Taronges de Màlaga, i el vaig cantar en castellà i no me... sense cap problema, perquè m'interessava aquella cançó. Tinc una altra gravada en grec. Però, per exemple... Però el meu idioma vehicular és el valencià. El que acaba de comentar, per exemple, farà 2 mesos, no? Quan fa? Lo de Primavera Valenciana, què fa? Sí. Per primera volta se va unificar en un concert reivindicatiu. I reivindicatiu d'una manera, jo crec que molt de país, el que és el panorama indi amb el panorama del rotllo. Com va dir molt bé
aquell, com li diuen, el Toni de l'Hostal, que va dir per primera volta un concert entre catalanistes i normals. Això, eixa normalitat, vull dir que n'hi hagi tota una sèrie de gent de la música independent, indie valenciana, des de Maronda, l'Habitació Roja, Tortel, etc., que per primera volta se'ls ha donat l'oportunitat de participar en moviments reivindicatius i entre cometes valencianistes, i ells ho han agraït. Vull dir, a partir d'ara potser també s'obri aquesta possibilitat, no? Vull dir, ja no dic tant la reivindicació de la llengua, no sé què, sinó la reivindicació des de pertànyer a un moviment i participar en aquest canvi de societat. Pues això és el que van pensar molts, quan el concert és que tendís a ser positiu, perquè quan veig que les coses estan tan mal que jo vaig veure això i ara jo parlant amb músics que estaven allí tenien una altra opinió del tema, no? I és que clar, o sigui, ara resulta que n'hi ha gent que diu ara que venen tots a apuntar-se al carro, bueno, perquè jo quan més vinguen millor, perquè tinc clar que els que som no anem a cada puesto. Claro. I necessitem a moltíssima gent, en els partits, en les associacions, en la música, i de tots els colors i totes les... Bé, tots els colors no, però de base àmplia tot s'ha de mirar, no? Però jo entenc que n'hi ha gent que també... Perquè ja, clar, també n'hi ha que veure que, per exemple, cadascú fa el que vol, no? Però hi ha gent que em diu, ja no és perquè canten en castellà, és perquè, clar, no... Doneu-vos compte dels grups en castellà que van participar allí, no n'hi havia ni un que tinguera discurs social. Els que teníem discurs social érem els que fem música en valencià. I això pues, també és una cosa a mirar. Ara, jo totalment benvinguts i quantes més voltes ho fem millor, no tinc ningú... I no és una reflexió tan meua com d'altra gent que me la va fer i que bé, també n'hi ha que respectar l'opinió de tots. Jo és que tampoc tinc res en principi d'entrar contra el castellà, per dir-ho d'alguna manera. Ojalà parlar en anglès com a idioma, però això no significa que jo tinc clar quin és l'idioma de la meva terra i quin m'interessa. I si n'ha de discriminar algú positivament, jo sé cap a on remaré. I que això és un tesor que possiblement no tenim ni idea de la dimensió que és, de lo que d'eixe llegat que ens ha vingut, això també, no sé, però tindre alguna cosa contra el castellà o contra... No me dóna la gana, no pense tindre-ho, perquè potser jo me sent més prop d'un treballador de Móstoles o de Sevilla que d'un pastors de Barcelona, això també ho tinc claríssim. Vull dir que jo tinc una classe i els meus són els que són i els altres no ho són, però no tinc res contra. El que passa és que discriminaré, no tinc més remei que discriminar positivament perquè estem desequilibrats i perquè està absolutament desequilibrat i perquè mana per damunt un idioma per damunt d'un altre i ho sent molt, però jo remaré cap a el que m'han ensenyat els meus pares, el que jo considere el meu, el que... D'ahir a un que canta en castellà dir-li tu no eres un producte valencià, jo no ho faré. S'apanyarà i benvingut a casa i ojalà canviara d'idioma i s'apuntara al rotllo i fer una cançó. Si vol que li la traduïsca o que l'ajude a preparar-la o el que siga, jo l'ajude. A mi me tindrà sense... Faràs una col·laboració. Faràs una col·laboració. Faré una col·laboració, faltaria més. Ja fa dies que no... Encantat, encara que siga... Ja fa dies que no em fa cap, m'ho ha dit ara d'entrar. Bueno, agrair... Pere volia parlar, no? Pere Feixina, que jo crec que volia dir... L'hora. La veritat és que jo crec que parle pels tres, hem estat molt a gust. Moltes gràcies a tots els que heu vingut i moltes gràcies a Josep i a Miquel, que sempre és un plaer, i jo ara que tinc la xiqueta i això, ha sigut una excusa perfecta per ajuntar-me amb ells. M'hauria agradat un tiraore de cervesa, però bueno, tampoc pot ser tot en esta vida, no? Molt bé, moltes gràcies.